Rússia, regió de Kaluga, poble de Palatki, església de la Transfiguració del Senyor. El campanar alt té 3 nivells. A la part superior hi penjava una campana. Com pot una persona pujar a la campana? Aquí hi ha el pas al segon nivell del campanar, però no hi ha escales. Per pujar, cal fer servir una escala. S'assembla molt a un moviment d'utilitat poc utilitzat. L'arquitecte no s'imaginava que caldria pujar cada dia al campanar. Però aleshores la gent va començar a sentir la necessitat de pujar sovint al campanar. Aquí es va fer una prolongació de fusta per a les escales. Aquesta és la mida. Aquí hi ha la vora on hi havia un mur de fusta. El mur exterior de maó està arrebossat. A dins no hi ha guix. És incòmode pujar aquí. Imagineu-vos com de difícil va ser per a l'empleat de l'església. Ens trobem al segon nivell del campanar. És obvi que aquest pas es va fer durant la construcció. Però no pots pujar més amunt. No hi ha escales. L'arquitecte no s'imaginava que calia pujar. Però després van penjar una campana a la part superior. L'escala estava subjecta a les ranures de la biga de fusta. L'escala quedava en diagonal. Vaig descansar en aquest lloc. Va resultar ser una escala molt empinada. Però no hi ha espai per a les escales. Bigues de fusta i suport metàl·lic per a la campana. Construcció tosca. No hi ha cap part superior sobresortint de la cornisa a la cantonada. Hi ha una fornícula per a la biga. Les mateixes cornises de maó que sobresurten es troben al segon nivell. Les cornises estan intactes, sense forats. Es va trencar la cornisa per s'inserir una biga. Mirem un altre feix. Es pot veure que la fornícula de la biga es va fer més tard. Van trencar sense pietat els maons de la cornisa. No sembla un nínxol preplanificat. Un feix és més alt, el segon és més baix. Què veurem després? Déu meu, quin horror! Van treure maons per inserir una biga de fusta. Examinem l'últim punt adjunt. Aquí també es van trencar maons. Van esclatar un nínxol per a la biga, per assegurar el timbre. Resulta que la campana va ser penjada en aquesta torre més tard. Segons el plànol de l'arquitecte, aquesta església no tenia campana.